Crec que és just constatar que la Creu de Sant Jordi és pel Gela. Vaja, jo tenint en compte tota la trajectòria, ja tenim 27 anys, que ja comencen a ser anys per un grup de recerca. Vaja, és que no tinc cap dubte que si el Gela no existís jo tampoc existiria. Vull dir que això ni em coneixeria ni això, perquè és la feina que en fem tots. I, en fi, vull dir que em costa molt entendre-la com un reconeixement individual perquè sé que no ho és. I això. És cert que el Gela és un grup atípic perquè quan el vam crear no comptàvem amb moltes de les coses que passarien després. El vam crear un grup d'estudiants i jo mateixa, que era la seva professora, i l'objectiu en aquell moment era fer possible l'estudi de llengües que no tenen tradició en el nostre àmbit acadèmic. Ja us ha dit el Lluís que jo d'especialitat soc africanista i no vaig poder fer estudis africans aquí, per això vaig haver d'anar a Alemanya i als Estats Units, i que està molt bé, jo recomano als meus alumnes que facin Erasmus i que marxin i això, però de totes maneres crec que el coneixement de la llengua no és complet si no es tenen en compte totes les llengües. El que passa que en aquell moment començava a arribar gent de tot el món, encara no es veien gaire, sobretot perquè no anaven a Barcelona, però per la costa, als voltants de Lleida, en zones rurals ja es començava a veure, arribava gent de tot el món i, clar, els mestres que no estaven preparats per això, i s'ha de reconèixer que van fer i que fan una feina espectacular perquè ningú els havia preparat i en canvi jo crec que se n'han sortit prou bé, doncs ens van començar a demanar xerrades perquè els parléssim de com eren les llengües dels seus alumnes en aquell moment. I clar, això en certa manera ens va posar en primera línia del procés perquè això anàvem voltant i vèiem, i el que constatàvem era que tractàvem aquestes persones com no volem que ens tractin a nosaltres. És a dir, a tothom se li suposava la llengua oficial del seu país i ningú es preguntava si parlaven alguna altra llengua. Clar, jo tenia la meva experiència com a estrangera, jo havia viscut uns quants anys a Alemanya on era igual si jo era catalana. Pels que coneixeu el sistema, a Alemanya hi ha un estudi fonamental i dos de complementaris. Jo de fonamental feia estudis africans, però de complementaris feia semítiques i romàniques. Doncs a romàniques a mi em van convalidar el castellà com a llengua materna. Un regal que em van fer, no? Com també molta gent em regala la filologia catalana, que no he fet mai, Però, en fi, casualment aquest matí he trobat, no sé si l'haig de dir noia o senyora, perquè anàvem juntes a escola, o sigui, feia 50 anys que no ens vèiem, i m'ha preguntat què feia aquí, i li he dit que venia a fer una conferència, i aleshores anàvem amb una altra senyora, i m'han preguntat de què era la conferència, he dit de llengua, i l'altra ha arribat ràpidament a la conclusió de llengua catalana. Vull dir que a mi tothom em suposa això, doncs no. Però bé, tornem a Alemanya, que era això, com suposaven això. I després ja a nivell popular, doncs clar, em preguntaven pel Julio Iglesias com si fos part del meu imaginari cultural. I una de les coses que recordo, quan jo era allà, fa molts anys d'això, fa uns 40 anys, em sembla que va ser l'any 79 que hi va haver el Mundial de Futbol a l'Argentina.
I jo recordo aquell Mundial perquè Alemanya va arribar a la final i a Alemanya hi havia un gran debat sobre si guanyaven haurien de donar la mà al Videla, que era el president en aquell moment. Però bé, el cas és que a part d'això, que era el que jo recordo com a debat, es veu que Espanya va quedar molt malament i aleshores a mi tothom m'escarnia, no? Vull dir, ni m'interessava el futbol i jo és que la selecció espanyola no sabia ni que existia. Però, clar, són aquestes experiències que fan que després veus nosaltres estem fent exactament el mateix. O sigui, ve algú del Senegal, alguns li pressuposen el senegalès, que vés a saber què és, però si no el francès, o ve algú de Paraguai. Mira, tinc un exemple, una noia que viu a Masquefa, que és del Paraguai, i viu a una zona del Paraguai on la llengua oficial, vaja, on es parla portuguès, però ella és guaraní. I amb mi ella sempre ha parlat en català i ella em va dir, jo he après castellà a Masquefa, perquè ve d'Amèrica, parla castellà, i ella no en sabia i l'ha après allà. Vull dir que sí que ens preocupava veure com estàvem negant totes aquestes identitats i per això ens vam plantejar això de fer una aproximació a quina era la diversitat lingüística a Catalunya, és a dir, les llengües que es parlen a Catalunya. I bé, vam fer l'inventari, ja dic, ara hi anem afegit, per això és que ara fa poc n'hem trobat algunes més amb un treball d'escoles i amb els filipins, que també ens va costar entrar-hi, però ara ja hi hem arribat i n'hem sumat algunes més. Però ja no hi treballem amb la intensitat que hi treballàvem abans, però si en surt alguna de nova doncs l'afegim a la llista. I aleshores, a partir d'aquest inventari, doncs hem fet altres projectes relacionats amb la transmissió, què passa amb aquestes llengües a l'escola, etc. Seguim fent la feina de recerca i de dedicar-nos a aquestes llengües. Fa poc un noi ha llegit la tesi sobre una llengua de les Filipines i hem fet unes quantes tesis sobre llengües d'aquestes. Per tant, l'objectiu inicial hi és i després n'hem anat afegint, com també darrerament ens demanen moltes coses sobre el català com a llengua amenaçada, perquè sembla que per fi la gent se'n comença a adonar que efectivament és una llengua amenaçada. Bé, i això pel que fa al GELA, però hi ha una altra qüestió que és general, que ara sabem força i de fet d'això parlarem avui, de com es moren les llengües, però això no és un problema que hagi preocupat la lingüística especialment. Si pensem, per exemple, en la lingüística de principis del segle XX, els pares del distribucionalisme americà que treballaven amb llengües d'Amèrica que s'estaven morint davant seu, sempre, si en parlen de la desaparició d'aquestes llengües, el que mencionen és la pèrdua de dades. Ningú es pregunta què passa amb aquests parlants, com es pot viure una experiència així. I la cosa va seguir així. Bé, hi va haver un lingüista francès que es deia Vandrier, que va publicar 2 o 3 articles sobre la qüestió, però que van passar molt desapercebuts. Als anys 60, Fishman comença a parlar dels aspectes socials. Als anys 70, la Nancy Dorian comença a parlar dels aspectes lingüístics, però, insisteixo, la lingüística vivia molt al marge d'això. Pels motius que sigui, el 92 va ser un any clau en aquest sentit, perquè d'una banda es va publicar un monogràfic de la revista Language sobre la mort de les llengües. En aquest monogràfic hi havia un article d'un sociolingüista que es diu Michael Krauss, que feia una predicció que s'adiu bastant al que jo us diré avui, però per motius diferents. Vull dir que moren tantes llengües
que malauradament és massa fàcil encertar-la. Però recordo en aquest cas que hi va haver molta polèmica perquè va dir que en el transcurs del segle XXI desapareixerien totes les llengües que tenien menys d'1 milió de parlants. I un dels que va reaccionar de manera més, jo diria que violenta, va ser el Camilo José Cela d'aquí, el fill del... no? Vull dir que sí. Vull dir que llavors això va crear molt debat, però tampoc és que es notés tant en la lingüística. Però bé, al marge d'aquest monogràfic hi va haver 2 congressos, un al Canadà i un als Estats Units, i després també van sortir les actes d'un congrés que s'havia fet a Alemanya sobre processos de substitució a l'Àfrica i casualment vam crear el GELA. Vull dir que va ser això l'any inaugural de les llengües amenaçades. També, i aquest sí que no és mèrit meu, l'altre dia parlava amb ell i li recordava, jo vaig publicar el meu best-seller, que era Vida i mort de les llengües. Va sortir l'any 92. Però aquest llibre no és que me l'hagués empescat jo, sinó que me'l va encarregar el meu editor del moment. Per això dic que el mèrit és d'ell, perquè sense saber-ho s'avançava el que després és ara una línia de recerca molt potent i de fet ara el que ja hi ha força són treballs de recerca sobre com revitalitzem aquestes llengües. De fet, va ser cap a l'any 2000 el Louis-Jean Calvet, que és un sociolingüista francès que en el seu moment també va ser molt conegut, deia que això era una conseqüència del mil·lenarisme. S'acosta l'any 2000 i tots veiem la mort de les llengües. Però el cert és que amb la indiferència de la lingüística o no, les llengües van desapareixent i en aquest moment em sembla que ja puc explicar com està la cosa només dient que el 96% de la humanitat parla el 4% de les llengües, o si ho voleu a l'inrevés, el 4% de la humanitat parla el 96% de les llengües. Vaja, vaig venir aquí, a Palma, fa uns 20 anys. Anava a dir si hagués vingut fa 20 anys, però sí que vaig venir. Però aquestes xifres eren el 95 i el 5. És a dir, que el que es veu és que hi ha un procés d'acceleració des de ja fa temps. De fet, a veure, llengües n'han mort sempre. A veure, la mateixa romanització ja va implicar la desaparició de moltes llengües. L'expansió de l'islam va implicar la desaparició de moltes llengües. L'expansió de l'imperi xinès, i etc. Podíem anar buscant moments històrics i això ha passat sempre. El que passa que mai, ni amb la rapidesa ni amb la proporció que està passant ara. El que es calcula és que des del moment que Colom va arribar a Amèrica, que bé, aquest és la xifra simbòlica, no? Quan comencen les grans colonitzacions, doncs el nombre de llengües existents ja s'ha reduït a més de la meitat. Bé, i amb això el que estem veient ara és que hi ha aquesta mena de goteig. A mi no m'agrada molt parlar amb xifres concretes, allò que diuen cada 15 dies mor una llengua, perquè és una manera com de cosificar, no? I em sembla, vull dir que hem de tenir en compte que és un procés global. Però, en fi, jo us explicaré com està ara més o menys la situació de les llengües al món, perquè em sembla que sí que explica el que us deia del Michael Krauss, que preveia que en el transcurs del segle XXI desapareixeria fins al 95% de les llengües del món, i com aquest procés que ara veiem tan ràpid i tan acumulatiu, de fet, és el resultat d'un procés molt més llarg que ve dels darrers 500 anys. A veure, tot i que estem començant a estudiar com revitalitzar una llengua,
i no sé si ho sabem. En tot cas, com que de llengües n'han desaparegut moltes, sí que sabem com es moren, no? I com a mínim hi ha un model teòric que va fer un lingüista alemany que es deia Hans-Jürgen Sasse, que em sembla que explica molt bé i que quadra bastant amb aquesta predicció que us dic del Michael Krauss. Ell parla de que en un procés de substitució lingüística hi ha 3 fases. La primera, que s'anomena la fase primària, el que la caracteritza és la bilingüització de la societat. Suposo que és evident que perquè desaparegui una llengua n'has de poder parlar una altra. És a dir, ningú pot deixar de parlar una llengua si no en té una altra a l'abast. Aleshores, el que es constata és que el bilingüisme és imprescindible perquè mori la llengua. De vegades em diuen que jo dic que el bilingüisme és la causa. No dic que és la causa, però el cert és que perquè una llengua desaparegui hi ha d'haver aquesta fase en què tota la comunitat aprèn la llengua dominant. Nosaltres ara, des de fa un parell d'anys, estem treballant amb l'Smithsonian, els de Washington, que fan un projecte a Europa, el primer projecte a Europa que han fet, que és sobre revitalització de llengües a Europa. I bé, és un projecte que donaven ajuts per estudiar els processos aquests de revitalització i aleshores, bé, en totes les llengües que s'estan treballant sí que es pot dir que estan morint de bilingüisme. És a dir, una és el gallec, l'altra és l'occità, l'altra és el frisó, l'irlandès, després hi ha el sòrab, que és una llengua eslava que es parla a la frontera entre Alemanya i Polònia, i el greco-grico, que és la varietat del grec que es parla a Itàlia. Doncs en tots aquests casos el que ha passat és que comunitats que anaven fent en la que es bilingüitzen doncs comença aquest procés. I a l'hora de revitalitzar el que es constata és que la gran dificultat és guanyar nous parlants i això és una de les coses que a l'hora de revitalitzar ens hem de prendre més seriosament. Doncs bé, hi ha aquesta primera fase on, ja dic, el que la caracteritza és això. Aquesta fase de vegades dura segles i de vegades es calcula que el mínim perquè es produeixi és de 4 generacions, tot i que darrerament es detecten casos de 3 generacions com a conseqüència de les migracions. Això de les 4 generacions, fa un parell d'anys em vaig trobar amb un alumne que era la il·lustració clavada d'aquest procés. Ella és de Bolívia, la seva besàvia era monolingüe en quítxua, l'àvia ja havia après espanyol, li havia parlat ja en espanyol a la filla, que era la mare de la meva alumna, i aquesta encara podia entendre quítxua però ja no el parlava, i després ella era totalment monolingüe. Aquest cas, ella va quedar molt impressionada quan jo vaig explicar la teoria i ella se'n va adonar que aquesta era la història de la seva família. Però a més se'n va adonar perquè una de les activitats que faig fer als alumnes de lingüística és la seva autobiografia lingüística. És a dir, que explorin no només la seva vida respecte a les llengües, sinó la de la seva família, els avantpassats i això. I aquesta va descobrir aquest procés justament fent l'autobiografia lingüística i de passada va descobrir que la seva àvia havia estat la traductora del Che quan va ser a Bolívia, que de fet va ser l'última part de la seva vida. Vull dir que si no hagués sigut per l'autobiografia lingüística no ho hauríem sabut mai. Doncs bé, ja dic, aquest és el que es considera el mínim, tot i que es comencen a detectar casos en què això és més ràpid. Aleshores, aquesta fase
la primària entra en la fase de decadència quan s'interromp la transmissió intergeneracional. I aquest sí que és el punt clau, perquè vaja, tots tenim l'experiència de què és parlar o viure en una segona llengua quan l'aprenem, per tant ja es veu que això fàcil no ho és, i per això quan s'entra en aquesta fase és molt difícil capgirar el procés. Aleshores es considera que les llengües estan en aquesta fase fins que ja pràcticament han desaparegut tots els parlants, ja només en queden pocs, 1, 2, 3, vull dir allò que ja no sents la llengua pel carrer, i quan ja només queden aquestes persones, doncs aleshores és el que es considera la fase de mort, vull dir, no cal que morin els parlants, però és això, que la llengua ja no es fa servir, i aquesta és la darrera, que és molt curta. Doncs bé, si tenim en compte aquest esquema, és a dir, la fase primària, la de decadència i la de mort de les llengües, actualment més d'un 10% de les llengües ja estan en aquesta darrera fase, que només tenen darrers parlants. La major part d'aquestes llengües es troben a Austràlia i a Califòrnia. Després n'hi ha per tot el món, però aquí és on hi ha la concentració més gran. Després hi ha un altre 40% de llengües que ja no s'estan transmetent. I fixeu-vos que aquí ja estem per sobre del 50%, i clar, llengües que ja no s'estan transmetent o que ja només tenen darrers parlants, és molt difícil que sobrevisquin. Consti que jo treballo perquè sí que sobrevisquin, però en tot cas és pràcticament demanar un miracle. Per tant, això ja ens deixa amb un 50%, o sigui, quan la UNESCO diu el 50%, o quan els que diuen que són optimistes diuen el 50% de llengües que desapareixeran en el segle XIX, s'estan referint a això. Vull dir, el conjunt de llengües que ja o només tenen darrers parlants o que ja no s'estan transmetent. I aleshores hi ha un altre 40% de llengües que estan en la fase primària, i en aquest cas es troba el català i vaja, moltes llengües. Si us hi fixeu, això ens deixa amb aquest 90-95% que deia Michael Krauss. Vull dir que les xifres quadren força. Clar, aquest límit del nombre de parlants és important, però no necessàriament definitiu. Si pensem, hi ha una llengua com l'islandès, que té bastant menys que 1 milió de parlants, i de moment no mostra símptomes del procés de substitució. I en canvi n'hi ha d'altres que tenen bastant més que 1 milió i fins i tot que 10 milions de parlants, com és el kurd, com és l'amazic, com és el quítxua, i aquestes estan en clar procés recessiu. Per tant, no és tan segur això. A més, clar, hi ha casos de comunitats que ja tenen estratègies de control de natalitat per no créixer, perquè saben que això aniria contra d'ells, és a dir, que per sobreviure els convé ser pocs, i en aquests casos, si no abandonen la llengua, no hi ha amenaça. Hi ha un cas d'una llengua d'Etiòpia que se'n tenen notícies des de fa uns 1000 anys, i aleshores ja tenia uns 500 parlants i segueix tenint uns 500 parlants, i no mostren símptomes de que hagin d'abandonar la llengua. Són tots molt políglotes, vull dir que no és una comunitat aïllada, però justament el poliglotisme aquest els permet anar tirant, és a dir, tenen la seva llengua per identificar-se i per transmetre, i després es poden comunicar amb les comunitats del voltant. Bé, per tant, aquí aquella diferència que fem entre llengües minoritàries i minoritzades és això. Vull dir que hi ha llengües que són minoritàries perquè tenen pocs parlants, però hi ha llengües que perden parlants
i aquestes són les que podem anomenar llengües en procés d'extinció, sigui la fase que sigui. Ara bé, pel que fa a això del nombre de parlants, tampoc ho hauríem de mitificar tant, perquè jo crec que tots plegats tenim una percepció bastant enganyosa. Per exemple, llengües al món que tinguin més de 10 milions de parlants no arriben a les 100. No sé quantes llengües es parlen al món i no ho sabrem mai. Vull dir que jo sempre treballo amb la xifra de 5.000 perquè és més fàcil fer els càlculs. Però us podeu trobar que hi ha qui diu 6.000 i qui diu 7.000 i qui diu 8.000. L'etnòleg diu, em sembla que diu 7.709. Doncs molt bé, el que no em crec són les 709. Perquè, clar, vull dir, què és una llengua? En moltes cultures el nostre concepte de llengua és absolutament aliè. Per tant, en fi, és només perquè ens fem una idea d'això, aquesta realització del llenguatge humà que diferenciem d'unes altres, però ja sabeu que, bé, això és un concepte realment relatiu. Aleshores, ja dic, que tinguin més de 10 milions de parlants, que no són tants. Diuen que el català té 10 milions de parlants. Doncs menys de 100. Entre 10 i 1 milió de parlants n'hi ha unes 300. I per això li sortien els càlculs al Michael Kraus, perquè com que posava de llindar el milió de parlants, si contem 6.000, llavors ens surt aquest 90% amb les 600. Després, més de la meitat de les llengües del món tenen entre 100.000 i 1 milió de parlants. És a dir, que si busquéssim quina és la xifra més normal, per dir-ho així, de parlants per una llengua, la cosa està al voltant dels 50.000, perquè després hi ha més d'una tercera part de les llengües del món que tenen més de 100.000 parlants. Per tant, això ho hauríem de tenir en compte. I recordo que dins d'aquest grup hi ha llengües que estan perdent parlants, però també llengües que no, que es mantenen estables sent molt pocs. Aleshores, clar, la qüestió clau per fer desaparèixer una llengua és aconseguir la reducció del nombre de parlants. No parlo dels casos de genocidi, que per motius estrictament lingüístics potser n'hi ha hagut algun, però no és, vull dir que hi ha més motius. Tampoc parlo de casos de comunitats que han desaparegut senceres per causes a vegades naturals. Vull dir que prescindint d'això, que és allà on segurament nosaltres no podríem fer res, la qüestió és llengües que desapareixen perquè els parlants les abandonen. És a dir, què fa que algú decideixi que ja no transmet la seva llengua al seu fill? A veure, tenim exemples diguem-ne de contemporització, no? És a dir, després els primers anys del franquisme, i segurament no tants primers, doncs a Barcelona sobretot moltes famílies optaven pel castellà perquè quedava més bé o això, no? Vull dir que aquesta és una possibilitat. Ara n'hi ha que parlen en anglès els seus fills perquè segurament pensen que també queda més bé o que els fan un favor, no ho sé. Vull dir que aquestes coses passen, però habitualment el que passa és força més dur i més sagnant que aquest cert esnovisme o aquesta certa
contemporització. A veure, d'una banda, i de fet aquest és el nucli de la xerrada, no? O sigui, com es moren les llengües. Ens trobem amb casos d'alteració de la relació entre la llengua i el territori. Aquest és un tema que es discuteix molt perquè et diuen és que no hi ha relació entre la llengua i el territori perquè els territoris no parlen, etc. Molt bé. Però si ara us digués, bé, el navajo està amenaçat, els mallorquins, animeu-vos, salveu el navajo. No? Clar, vull dir, nosaltres entenem que el salvin ni que sigui a la reserva, perquè també hi ha tot el que hem viscut, però no aquesta desterritorialització. No? Vull dir, jo tampoc espero que el català se salvi a Cuenca. Per tant, aquí ja veiem que sí que hi ha una relació. Però és que, a més, quan s'han volgut fer desaparèixer llengües de manera sistemàtica, aquest és el procediment més eficaç. Bé, hem mencionat les reserves. Les reserves és aquesta forma de deslocalització, d'alteració entre la llengua i el territori. Quan tu barreges persones que parlen llengües diferents, les obligues a agafar un codi que puguin compartir entre tots i això fa que desapareguin les llengües. A Sibèria, entre els anys 50 i 70, es van crear pobles artificials per barrejar gent que parlés llengües diferents i allà hi ha casos descrits de comunitats que han canviat de llengua, o sigui, en 3 generacions, cada generació parla una llengua diferent, perquè segons la que li ha tocat en el seu moment. Bé, i així, és a dir, tot el que són migracions forçoses, desplaçaments de població, tot això acaba portant a la desaparició del nombre de parlants perquè és això, es troben en un altre àmbit on és molt més complicat conservar la llengua. Aleshores, un altre dels procediments és la interrupció de la transmissió intergeneracional. I això ja us he dit que és un punt clau, és a dir, a partir que s'interromp la transmissió, aquí sí que ho tenim molt difícil per revitalitzar. Doncs un dels procediments per aconseguir aquesta interrupció es va fer de manera sistemàtica a Austràlia, als Estats Units, a Canadà, a Sibèria i després en altres llocs del món, però ja no de manera sistemàtica com en aquests casos, que consistia en el segrest de criatures. Penseu que això als Estats Units es va fer fins l'any 1974. Vull dir que no és una qüestió tan llunyana. I en aquest cas doncs és això, s'enduien els nanos, els portaven o a internats o en famílies blanques o en fi, el que fos, de manera que oblidessin la llengua. Ja fa uns anys vaig llegir un informe d'un governador australià d'aquella època i ell deia clarament que els nanos s'havien d'agafar quan eren molt petits perquè si això es feia quan tenien 7 o 8 anys ja no oblidaven la llengua. Vull dir que era una cosa sistemàtica. Fa uns anys van fer una pel·lícula que es diu Generación Robada, que parla del cas de 3 nenes que van viure aquesta experiència. I això, si busqueu testimonis, realment són molt esfereïdors. A més, el que recorden com a més traumàtic no és tant el moment de la ruptura, que molts l'han oblidat, sinó el moment, als 18 anys, que els han dit tu tens una família que viu en aquest lloc i parla una llengua que tu no entens i bé, aquests són els teus pares i els teus germans, etc. Això és el que s'acostuma a descriure com a més traumàtic, perquè clar, els que recorden experiències als internats de no poder-se comunicar amb ningú i, en fi, vull dir que són experiències molt dures.
Per cert, l'any que ve sortirà un llibre que parla d'aquesta experiència, vull dir que el tradueixen al castellà una editorial que es diu Pepitas de Calabaza. Vaig veure fa poc una ressenya d'una noia inuit i parla d'aquesta experiència. Però si busqueu coses en trobareu, perquè, vaja, i a Austràlia moltes d'aquestes persones han portat el govern a judici en els últims anys per haver viscut aquesta experiència. Però és això, o sigui que aquí sí que hi ha hagut un objectiu explícit d'eliminació de la llengua i com que tots sabem que la transmissió és el punt clau, doncs aleshores és la manera de trencar-ho. Després, clar, hi ha la repressió pura i dura. I aquí hi ha un exemple emblemàtic que jo sempre explico, ara no ho sé perquè tots ens fem grans, però potser ja no ens ha tocat. Però un procediment que sembla que es van empescar els francesos, que es diu le symbole, que en aquest cas consistia a donar una penyora. Bé, les llengües estaven prohibides a l'escola, per tant, el nano que parlava la seva llengua li donaven una penyora i llavors ell havia de passar-la a un company. Això, sempre que he vingut a Mallorca, he trobat gent gran que m'ha explicat que els havia passat. Vull dir, és el lloc on m'ho han explicat més, perquè a vegades a Catalunya també trobo gent, però aquí, sobretot, és allò. Doncs bé, a Irlanda hi ha testimonis d'això. A Itàlia, jo coneixia sobretot gent del Friül que havien viscut aquesta experiència i fa poc vaig llegir un llibre que és una conversa entre el Tullio de Mauro, que és un dels grans lingüistes italians, i l'Andrea Camilleri. I aleshores l'Andrea Camilleri, que és sicilià i clar, anava a escola en el moment de la unificació, allà també feien aquest procediment. Em sembla, si no recordo malament, el llibre es diu La lingua batte dove il dente duolis, que sí? Sí. Doncs, aleshores, ell explica això, allà li deien l'àcipe, i explica que va trobar un procediment per saltar-se el càstig, que cada dia buscava al diccionari una paraula d'aquestes que ningú no sent. I quan era cap al final del dia, que era el moment de veure qui tenia la penyora per castigar-lo, doncs ell deixava anar la paraula, li donaven la penyora i quan li tocava el càstig deia no, és que aquesta paraula està al diccionari. I es veu que al cap de poc ja van veure allò, ja no li donaven perquè ja sabien que ho feia així. Però en fi, i després on he trobat molta gent que ha viscut aquesta experiència és a la Catalunya Nord i clar, molts el que et diuen és que van transmetre el francès perquè ells no volien que els seus fills visquessin aquesta experiència. Ara fa poc, vull dir, parlant de qüestions d'aquestes de repressió, vaig llegir un article del Joan Lluís Lluís que explicava una cosa que li havia passat també anant a fer una xerrada, que deia que ho volia fer servir per un article, però ho explicava allà, d'una senyora que li va explicar que acabada la guerra a l'escola els van fer apilar tots els llibres que hi havia en català i estripar-los tots, és a dir, desmuntar els fulls. En principi semblava que la cosa hagués de ser per una pira d'aquelles, però no, volien els fulls per fer-los servir com a paper higiènic. I clar, vull dir, és que viure aquestes experiències és això. I també fa uns anys em vaig trobar un senyor bretó. Penseu que a Bretanya, a principis del segle XX, el 90% era monolingüe en bretó. Vull dir que aneu-hi ara i mireu a quina velocitat poden anar aquests processos. I ell em va explicar que, clar, va arribar a l'escola amb 4 anys, només parlava bretó i que les monges li deien no parlis bretó perquè quan parles bretó la Mare de Déu plora.
En fi, vull dir que ens hem empescat de tot per fer desaparèixer llengües i crec que és important aquesta informació i ser conscients de com han anat les coses, perquè moltes vegades nosaltres també som molt inconscients amb el nostre comportament lingüístic, afavorim la mort de les llengües sense ser-ne conscients i saber com han funcionat aquestes coses com a mínim no ens en fa còmplices en el sentit que moltes vegades nosaltres també podem actuar així amb altres llengües. Jo quan vaig a instituts amb els nanos sempre els dic, perquè clar, sempre hi ha la manera d'escarnir o a vegades insultar els companys que parlen llengües diferents i sempre els dic, cada cop que us enrieu de com parla algun company vostre esteu contribuint a la mort de les llengües. Per tant, jo crec que ser conscient que no hi ha res en les llengües que les condemni a l'extinció. I això, des del punt de vista de la lingüística, és més que clar. No hi ha llengües ni pobres, ni lletges, ni no adaptades a la modernitat, ni totes aquestes coses que es diuen, sinó que hi ha qui talla el bacallà i qui no, i aquest és l'únic argument. O sigui, si tu tens el poder per imposar la llengua o no el tens, i si el tens pots recórrer a totes aquestes coses. Clar, totes aquestes coses que us he comentat són, òbviament, una conculcació dels drets humans i ara no són tan habituals perquè això estaria molt mal vist, no? Mica en mica tots ens anem regenerant. Però és que s'han trobat dos procediments molt més eficaços. Un, d'una banda, són les migracions, és a dir, ja no cal posar-s'hi perquè la gent quan volta tant doncs ja sabem com acabarà la cosa, i l'altre són els prejudicis lingüístics. És a dir, si aconseguim convèncer els parlants de que les seves llengües no serveixen per res, doncs aleshores ells ja les deixaran i no cal que nosaltres ens fem malveure fent tots aquests disbarats. Per cert, ara que hi penso, parlant d'això de l'Essimbol, de la repressió, aquests dies ha estat a Barcelona un escriptor de Kenya que es diu Ngugi wa Thiong'o i ell, jo la veritat no tinc tan clar que la cosa n'és així, però ell parla de que també s'havia trobat amb això de la penyora a l'escola. Dic que no ho tinc tan clar perquè ell mateix explica que ell va anar a escola amb Kikuyu. Perquè, de fet, a l'Àfrica hi havia dos procediments molt clars, dos sistemes de colonització. Al final han tingut tots els mateixos resultats, però es fa la diferència entre el romànic i el germànic. El romànic, clar, és el dels romans, no? Vull dir, ells van escampar el llatí perquè era la llengua i les altres no valien per res i, per tant, quan van escampar l'imperi van escampar la llengua. Això és la romanització. I després, doncs, quan els espanyols s'han anat a Amèrica, quan els portuguesos han anat tant al Brasil com a l'Àfrica, és a dir, els colonitzadors romànics han fet això, o sigui, han prescindit de les llengües del lloc. A l'Àfrica, els francesos, vaja, que ja consideraven les colònies com a províncies, no? I encara ara a Nova Caledònia, i això, vull dir, encara hi envien mestres com a funcionaris perquè allò és territori nacional. Doncs, en aquest cas, prescindien radicalment de les llengües i ensenyaven la llengua de la colònia i ja està, o sigui, l'única llengua bona i s'ha acabat. I en canvi, els anglesos i els alemanys també, el que passa que van acabar abans. Però els anglesos sí que ho van formular explícitament, que deien que els colonitzats no eren prou bons per aprendre anglès i aleshores del que es tractava era de polir les seves llengües de manera que fossin útils i crear una classe
ells els anomenen els intèrprets, o sigui, una classe intermediària entre la colònia i la metròpoli. De fet, hi ha el Wole Soyinka, que va ser Premi Nobel de Literatura el 1986, i la seva primera novel·la es diu justament Els intèrprets, és a dir, que està traduïda al català, ja fa anys i d'allò, però que parla d'aquesta classe, és a dir, aquestes elits que es creaven de manera que fossin intermediaris. Però això també marcava molt la relació amb les llengües, etc. Però dic això perquè no m'acaba de quadrar en Ngugi que hagués passat això de l'Esimbol amb ell, perquè ell va estudiar en Kikuyu i perquè no era un sistema que fessin anar ni anglesos ni alemanys. En canvi, els francesos sí, claríssimament, i també hi ha escriptors africans que han explicat aquesta experiència. I clar, ells el que recorden, això com a més traumàtic, és que el mal rotllo que es creava entre companys. És a dir, si tu passes la penyora a un company, això et converteix en un delator i clar, vull dir, es creava un mal ambient i això sí que ho expliquen. Bé, no sé si ja m'estic allargant molt, però la qüestió ara és, ja sabem que realment ho tenim molt complicat, no? Vull dir, això que he començat parlant d'aquest 96-4, vull dir que realment canviar això no sé si és impossible, però en tot cas ho sembla, però sí que, vaja, jo diria que com a mínim s'ha de treballar perquè això no passi. O bé, ho diré en altres termes, jo normalment quan faig xerrades, sobretot ja dic amb estudiants i així en instituts, sempre els dic, o sigui, el que us heu de plantejar d'entrada és si realment creieu que cal preservar la diversitat lingüística. Aquesta és la qüestió de fons. I aleshores, bé, si no cal, doncs ja està, no en parlem més, no cal i ja t'ho faràs. Però si cal, hem d'actuar en conseqüència, perquè no n'hi ha prou que una qüestió et preocupi, sinó que hem de fer alguna cosa. I aquí, i tenint en compte sobretot aquest desequilibri entre grans llengües o llengües amb molts parlants i llengües amb pocs parlants, hi ha una qüestió fonamental. Els parlants de llengües subordinades ens hem de responsabilitzar. El nostre comportament també pot matar la nostra llengua, però necessitem la solidaritat dels parlants de llengües dominants. És a dir, si no coopera tothom, jo crec que no hi ha manera de revertir aquesta situació. Quan dic això de la responsabilitat dels parlants de llengües subordinades, sempre em diuen, sí home, a sobre ara ens culpabilitzes. Jo no culpabilitzo, però el fet és que, no sé, nosaltres portem no sé quants anys de política lingüística, ara parlo de Catalunya, i tot el que veiem és que no que cada vegada perdem un llençol, que cada cop que surten dades han baixat. Per tant, jo no sé fins a quin punt aquí ha influït el fet que això està descrit en altres llengües, en maori, per exemple, o en guaraní, és a dir, llengües que hi ha alguna forma de protecció que els parlants pensen, bé, com que ja se n'ocupen ells, no cal que ens n'ocupem nosaltres. Aquest efecte està descrit. I mira, ja que he parlat abans del Michael Krauss, ell mateix explica que quan va anar a Alaska, ell va trobar que allà la gent parlava la seva llengua i la transmetien als nanos. I aleshores, aquestes idees de la sociolingüística convencional que a vegades hauríem de revisar, van dir, home, no pot ser que aquests nanos parlen aquesta llengua i aleshores van a l'escola, els ensenyen en anglès, un món tot aliè, etc.
Total, que van preparar materials i van introduir les llengües d'Alaska a l'escola. I aleshores les famílies van dir, com que ja els ensenyen a l'escola, no cal que els ensenyem nosaltres, els hi van començar a parlar en anglès i ara és quan la llengua està amenaçada. Vull dir que segurament ens cal revisar molts dels conceptes i moltes de les idees perquè, clar, moltes vegades hi ha polítiques lingüístiques implícites que funcionen. O sigui, la política lingüística de l'anglès, què més volen? No només no sembla que ens l'imposin, sinó que paguem per tenir-lo, no? Vull dir que aquestes coses no... O sigui que en aquests casos no és evident que hi ha una imposició. Que és el cas de l'oficialització, no? Perquè, ja us deia abans, la lingüística ni se'n preocupava, però arran d'aquesta preocupació per la mort de les llengües i tot això, doncs, clar, molts estats han dit, què hem de fer? I aleshores declaren la llengua oficial. I molt bé, ja l'han declarat oficial i resulta que l'oficialitat és gratis. O sigui, tu ja has reconegut aquella llengua, però això no significa res. Per això jo dic sempre que l'oficialitat a les llengües dominants no els cal, perquè tenen aquesta política lingüística implícita, i a les subordinades no els serveix de res, perquè no conec cap cas de llengua que s'hagi recuperat pel fet d'haver-la declarat oficial. Deixo al marge el cas de l'hebreu perquè és un cas irrepetible i crec que afortunadament irrepetible i que en tot cas jo no voldria per mi. Ara, el que sí que crec és que hem de ser molt creatius. Segurament, clar que ens podem equivocar, però és que ja sabem que per on anem no anem enlloc. Per tant, hem de buscar solucions alternatives perquè és evident que el que funciona per les llengües dominants no funciona per les llengües subordinades i en molts casos fins i tot ens va a la contra. Per tant, ara que és feina de revitalitzar, ja us he dit abans, vull dir, ara ja sabem molt de com es moren les llengües i ara el que ens preguntem és bé com ho aturem i com intentem capgirar aquest procés. Doncs potser aquesta revitalització no passa pels procediments que funcionen en les llengües dominants, sinó que n'hem de buscar d'altres. Pel que fa al cas del català, jo crec que entendre i assumir que el català, més que una llengua que dona oportunitats perquè després es constati que això només passa en alguns casos, és cert que en alguns casos passa i són bones oportunitats, però en molts casos això no es nota, doncs potser el que ens hem de plantejar, o dit d'una altra manera, vull dir, els que no en saben tenen les mateixes oportunitats, vull dir que això es pot dir de moltes maneres, però que el que segurament cal és plantejar-nos que el català sigui una llengua per conviure. És a dir, és una cosa que podem compartir, segurament és el millor que podem donar, doncs potser amb aquesta funció tenim més possibilitats que sobrevisqui que no amb altres que, ja dic, nosaltres que portem uns quants anys no sembla que realment funcioni. I bé, i ara m'agradaria parlar-ne amb vosaltres.